Bon dia, Rafa. Molt bon dia, com estem? Què tal? Bé? Ai, aprofitant una mica el dia o què? El cap de setmana? No, espero que sí, no? Que l'aprofitem i que sigui realment útil. Exacte. Però sí. Però bueno, està pensat Sí. llarg una mica tot això. Bueno, i encara com no sabem molt bé quan durarà ni què ens sortirà de tot això, Sí. bueno, fa tot una mica un abisme, No, però... només ens queda això, intentar anar connectant-nos, intentar anar fent converses i mantindre's una mica actives, no, amb això. Doncs sí. Però on vols que comencem? A veure, no sé, igual no som poca gent de moment, però bueno, si vols podem començar una mica fent-nos una mica les presentacions de des d'on venim, si voleu. Sí. Vale, pues nosaltres, jo estic connectat, em dic el Rafa, i estem una mica començant aquí a Lleida, en el grup local de Rebel·lió o Extinció, que bueno, és un moviment, Rebel·lió o Extinció és un moviment que és internacional, que va començar més o menys el 2018, cap a final d'any, després que una sèrie d'acadèmics del Regne Unit pues, feren un document en què havien demanaven ja a la gent que passara a l'acció perquè per el tema del canvi climàtic, la crisi climàtica i ecològica i tots els efectes i impactes que estava tenint. D'acord? A partir d'un grup que es deia Rising Up, que estava actiu i feia lluita no violenta des del 2016, allà pues, va agafar i van començar a fer aquest tipus d'accions, organitzar-se, i el 2018 van haver començar les accions al novembre al Regne Unit i van començar a tallar ponts i a fer accions i van haver una sèrie de detencions. Per tant, des del principi, des de l'origen, Extinction Rebellion, creuen la no violència i practiquen la no violència per al final la forma de generar canvis i de poder incidir una mica en l'opinió pública, en els debats polítics i en les decisions polítiques que el govern vagi emprenent, d'alguna forma. Amb això, després segur que tenim moltes coses en comú. I bueno, la lluita no violenta al final és una cosa que no és nova, no ho aporta res nou el moviment aquest, però sí que és cert que lluitar amb aquestes armes, diguem, no violentes per la emergència climàtica i per tota la sèrie de canvis i tots els efectes que això està tenint amb les persones, el medi ambient i tot, pues una mica sí que és aquesta actitud diferent amb altres moviments que ecologistes que ja estaven presents, però que una mica no tenien aquesta actitud. D'alguna forma, nosaltres, el moviment treballa de forma descentralitzada, estan tot en diferents ciutats i pobles i territoris, estem distribuïdes. A partir d'aquelles accions que van haver el 2018, pues una mica van anar distribuint-se perquè van ser molta repressió, les detencions que van haver i tot, i a partir d'ahí tot això van anar augmentant el ressò que tenien aquests grups. Per tant, bueno, ara mateix aquí a Lleida, almenys, vam començar això farà 2 mesos, més o menys, cap a mitjan febrer, encara que ja estàvem actives a les xarxes una mica, però vam començar a organitzar-nos i a trobar-nos. I, bueno, una mica això, estem en el moment d'implantar-se, de començar a fer coses. Anàvem a fer accions direm, presencials quan va arribar el confinament, però, bueno, ens estem intentant reorganitzar, fent aquestes cosetes així a les xarxes que podem fer, sumant-nos a totes les campanyes i una mica, pues, com intentar créixer des de la base i per les persones i quan només podem pues, tornarem als carrers i a fer cosetes més vistoses i més atractives per a la gent, que una mica és aquesta la idea de Rebel·lió o Extinció. Per tant, una mica això, estem començant. Vosaltres em sembla que la coordinadora et porteu més anys i teniu més experiència i sí que aquí a Lleida esteu en contacte amb moltes entitats i amb moltes persones, no? Si la coordinadora té una història i una trajectòria més llarga, però veuràs que el que hem fet és anar-nos alimentant i creixent amb tots els nous moviments i totes les noves organitzacions que surten, també per ampliar i per fer d'altaveu de totes aquelles demandes socials. Durant els anys 90 hi ha una gran mobilització, davant de la crisi. La crisi és la tònica general. A mi m'agradaria dir això per començar. Vull dir, sempre pensem en processos, en moments d'estabilitat, però l'estabilitat, diguem, és la raresa. La normalitat és el canvi, no? I els processos de canvi.
I durant els anys 90 doncs hi ha tota una sèrie d'organitzacions, de persones molt descontentes, sobretot amb el tema de per una banda, la militarització i la militarització com a solució als conflictes de la desigualtat i la injustícia arreu del món, i per altra banda, doncs, a la pròpia escassa democratització que hi ha sobre els nostres propis, diguem, la nostra pròpia forma d'organitzar-nos i de decidir quin món volem i quina societat volem. I en aquells moments, doncs, la gran acampada del 07 que hi va haver a Lleida, en realitat el que diu és, o el que demanen és, posen totes les lluites aquestes i totes les demandes en comú, i el que es demana és poder treballar per pal·liar les desigualtats arreu del món. En aquell moment es parla de nord-sud, doncs, però per pal·liar-les des d'una cooperació entre iguals, no? I sobretot entre organitzacions i entre pobles, no? Més enllà que la que està fent els governs, que moltes vegades són desiguals, no? Per tant, la societat civil el que reclama és poder treballar des de diferents línies, des de diferents àrees, doncs per millorar les condicions de vida de moltes de les persones del sud. A partir d'aquí, doncs, moltes de les persones que van participar a l'acampada i la lluita pel 07 acaben creant a Lleida la coordinadora, que havia estat, aquestes persones havien estat molt dinàmiques, va ser el primer lloc d'Espanya on es va fer un referèndum pel 07, que en realitat el que demana és que es destini el 07 dels recursos públics del PIB a pal·liar, doncs, diguem, totes aquestes desigualtats que, com més va anar avançant els anys, més es va veure que ens afectava directament. Doncs la desigualtat porta migració, porta, doncs, tota una sèrie de conseqüències fins a arribar al Covid, no? Que jo crec que és molt, molt evident. A partir d'allí, doncs, el que es va fer és diferents organitzacions decideixen crear la coordinadora. I la coordinadora no és res més que una federació. O sigui, una federació on diferents entitats que estan treballant no només en temes de cooperació al desenvolupament, que també, que n'hi ha moltes que estan treballant doncs en diferents països d'Àfrica, d'Amèrica Llatina, fonamentalment, almenys les de la demarcació de Lleida, doncs també hi ha moltes entitats que treballen en temes d'educació pel desenvolupament i en temes de diguem, suport i apoderament de les persones més vulnerables aquí a casa nostra. Per tant, diguem que són entitats diverses que s'agrupen amb objectius comuns. Som prop d'una quarantena d'entitats, però a banda de les organitzacions que pròpiament formen part, diguem, del cor de la coordinadora, nosaltres, en tant que coordinadora, tenim un pla d'autonomia que el que permet és poder treballar amb totes aquelles entitats, organitzacions, moviments socials que estan treballant en les mateixes línies que treballem nosaltres. Perquè si no, no tindria cap sentit, no?, que almenys en la nostra pròpia demarcació, en la nostra ciutat, estéssim duplicant esforços o estéssim, diguem, deixant de banda gent que està treballant la mateixa línia. I hem anat canviant, hem anat modificant, ampliant eixos de treball, perquè creiem que és fonamental, i perquè també, doncs, els interessos canvien, la realitat també és canviant, i durant els anys s'ha aconseguit anar posant a primera línia el tema de gènere, que crec que estava molt abandonat, però per fi la gent comença a treballar en temes de gènere, i evidentment també ara, doncs, tot i que fa molts anys que es treballa, però d'una manera, diguem, amb moltes més ganes i amb moltes més accions el tema mediambiental, no? Perquè, diguem, són eixos interseccionals que necessiten que ens els mirem des de tot arreu, no? Per poder aconseguir una mínima impacte, no? Que ens ha d'ajudar amb aquest canvi social, amb aquesta transformació social. Exacte. Bueno, una mica, i la campanya d'objecció fiscal, em sembla que també esteu d'aniversari, pot ser? Sí, la campanya d'objecció fiscal, doncs, compleix 10 anys aquest any. És una cosa que crec que ens hem d'alegrar per la seva continuïtat a Lleida. Ara hem de pensar també que necessitem molt més suport i necessitem fer molt més impacte, perquè ara la considerem més necessària que mai.
L'objecció fiscal, doncs, s'ha donat en diferents països a nivell europeu. És una fórmula que apareix vinculada, evidentment, a l'objecció de consciència. Penseu en els anys 60 a França, doncs amb el Georges Brassens, no? La cançó aquella de la música militar Nunca me hizo levantar, doncs en realitat és una crítica a que els exèrcits i les armes no han servit per transformar cap realitat en positiu, no? I que a més, tot això es fa en el nostre nom, que potser és de les coses més cruels que hi ha, no? Que totes les guerres, tots els negocis que hi ha a través de l'armament es fan en el nostre nom perquè els fan els nostres estats a qui suposadament, governs, a qui hem delegat la gestió dels nostres recursos. I per tant, tot i que hi havia molta gent que feia aquesta campanya a nivell individual o que han aparegut doncs, diferents organitzacions arreu de l'estat espanyol, a França, etc., doncs per dir, jo no vull donar els meus diners, els meus impostos, en realitat és això, a l'exèrcit, a l'armament, doncs nosaltres, des de Lleida, com així ho han fet doncs, a altres espais, com al País Basc, o com s'ha pogut fer a Alacant, o a Madrid, o a Barcelona, doncs fem és donar suport a aquella gent que vol fer la campanya d'objecció fiscal. Quan neix la campanya, nosaltres el que fem és una cosa simbòlica, perquè en realitat ens costa molt saber quants diners realment el govern està destinant a l'exèrcit. El que vam fer és una cosa simbòlica en la que dèiem en aquell any quants països hi havia que tenien deute extern. I en aquell moment hi havia 84 països. I vam dir, doncs, fem una objecció de 84 euros, un euro per país, una objecció mínima, després cadascú podia fer la que volgués. Clar, passats els anys, si ho haguéssim d'aplicar amb això, doncs serien molts més. Espanya mateix és un dels països que té deute extern, no? Hi ha hagut molts més països, però en realitat era un tema més simbòlic. I l'objecció fiscal com l'objecció de consciència, tot i no tenir diguem, aquest impacte a través que pot tenir formes més violentes, el que sí és cert és que és un posicionament molt més clar, molt més argumentat i que és molt més difícil de desmantellar, no? I que, per tant, l'objecció fiscal el que fa és dir-li a l'Estat no volem que et gastis els nostres diners en l'exèrcit, no volem que te'ls gastis en armament, volem que aquests diners es destinin a temes més socials, que jo crec que és una cosa que en podem parlar més endavant, no? Sí. L'impacte de la campanya, doncs, és molt relatiu perquè tenim una manca de dades, perquè nosaltres sabem l'objecció fiscal que es fa directament amb la coordinadora, però també hi ha molta altra gent que la fa a nivell individual. I no hi ha una agrupació de dades i, evidentment, Hisenda no ens diu qui fa l'objecció fiscal. Potser el que sí que valdria la pena explicar és que nosaltres, com a coordinadora, oferim els serveis, oferim una guia, que la podeu trobar a la nostra pàgina web, per a totes aquelles persones que es vulguin fer l'objecció fiscal, no és gens complicada si esteu acostumats a fer-vos la declaració de la renda, i si no us feu l'objecció de la renda i voleu que algú us la faci, doncs per part nostra posem els serveis d'una cooperativa gestoria doncs que ajudaran a tramitar diguem, l'objecció. Hem rebaixat també les quotes perquè tothom, ni que sigui simbòlica, no? Ni que sigui 0,84 cèntims, però el que creiem és que el simbolisme és molt important perquè li arribi aquesta documentació a Hisenda i que sàpiguin que hi ha gent que estem en contra doncs, de l'exèrcit. Suposo que, no sé, m'avanço potser amb alguns dubtes que puguin sortir, però el tema de si és legal o no és legal fer l'objecció, no? Que molts cops ens pregunten. Sí. L'objecció de consciència, evidentment, és legal, és moral, és ètica i cal fer-la, no? Què pot passar? Doncs, fins ara no havia passat mai res, mai, no? Tota la gent que fa l'objecció de consciència, tu el que fas no és dir no et dono els diners i me'ls quedo, sinó els diners que jo crec que tu estàs destinant a armament, jo els dono a una entitat que està treballant doncs, per altres objectius, doncs, la pau per temes de processos de pau,
o en temes de cooperació al desenvolupament o qualsevol altra entitat social, no? Que està fent una funció que jo crec que tu, govern, no estàs fent. Clar. I tu aquest document, no? Amb aquesta aportació que tu has fet amb aquesta entitat, el presentes a Hisenda. Fins ara Hisenda no havia dit mai res. Curiosament, des de l'arribada del PSOE al govern pre aquestes últimes eleccions, o sigui, aquests sí. mesos de Sánchez que hi va haver, no? De moció de censura, doncs durant aquest període hi va començar a haver reclamacions des de Hisenda. Clar, no hi ha una falta, no hi ha una sanció administrativa, simplement Hisenda el que fa és destinar un funcionari a revisar-te el teu expedient i a dir-te que tu t'has deixat de pagar 84 cèntims o 84 euros i te'ls reclames. Si te'ls ha de pagar, simplement aquests no te'ls pagarà sí. o simplement reclamarà que li pagues 84 cèntims. Però Uh-huh. que no hi ha una, diguem, una sanció administrativa, a no ser que et reclami els diners i tu et neguis rotundament a pagar-los, no? Exacte. Clar, això posa sobre la taula una cosa molt important, que és que Hisenda té recursos i té treballadors que està destinant hores i hores a revisar expedients que diuen jo no et pago 84 euros o 84 cèntims perquè no volem l'exèrcit, però els dono a una entitat social. En canvi, sembla que no té recursos per perseguir, no?, tots els diners que estan marxant de l'estat espanyol a Suïssa, a les Illes Caimans o totes les empreses que no estan pagant els impostos que haurien d'estar pagant, no? Tot el blanqueig de diners, l'extrema corrupció, doncs, tant des de polítics com des de les grans multinacionals, no? Per això no tenen recursos, però tenen recursos per perseguir l'objecció fiscal. Està Per clar, tant, sí. Hi ha unes coses que estan bé i unes coses que estan malament i que s'han de perseguir. Per tant, la resposta ha de ser, evidentment, fer una crida a l'objecció fiscal massiva, no? L'objecció fiscal a la despesa militar. Ara més que mai cal dir-li a aquest govern que no volem ni un cèntim més a despesa militar. Perquè és curiós, perquè la lluita no violenta dins de l'objecció de consciència, l'objecció fiscal, que al final, més o menys resumint, l'objecció fiscal no és realment no pagar, sinó és agafar aquests diners, encara que fos simbòlic, i destinar-los a una altra finalitat i o sigui, no amagues res. Quan tu vas a declarar els impostos que estàs pagant i tot, tu dius, aquests diners jo no els vull pagar a aquesta finalitat i els he destinat a aquesta finalitat. I tu adjuntes un document que ho expliques i el justificant, en plan, tu no estàs deixant de pagar res realment. Exacte. Però sí que és simbòlic i sí que és curiós i això que quan, d'alguna forma, la lluita no violenta aquesta, quan tu la persegueixes, quan des d'un estat o des d'una administració la persegueixes, això hauria de fer que s'amplifique, que és el que estàs dient, en plan, que farem una massivament, que farem totes objecció fiscal. Perquè al final, d'alguna forma, a mi m'han dit moltes vegades des de petit que no és vota, o sigui, la democràcia al final no és cada 4 anys o cada cert temps votar, sinó que tu, per exemple, quan vas a comprar, quan eres consumidor, quan fiques els diners, quan pagues impostos, això ja estàs decidint, en plan, ja has de poder decidir en què estàs gastant els teus diners. No és el mateix anar a un supermercat o una botiga petita del teu barri que tampoc pagar els impostos per destinar-los a una cosa o a una altra, per exemple. Em sembla que, i damunt, jo crec que en plan, suposo que igual si hi ha molta gent jove que ens pugui estar seguint o que pugui veure el vídeo, però ara a nosaltres d'alguna forma ens reconforta el poder veure que tot això ja té una seguida, ja té una història, té un recorregut i que hi ha molta gent que està darrere i que durant molt de temps ha estat lluitant i treballant en això. És, per tant... Jo crec que el més important és amplificar-ho. Amplificar-ho no només gent que faci l'objecció fiscal, sinó amplificar els arguments, el per què, no? Jo crec que tu ara ho has explicat molt bé. O sigui, la democràcia va molt més enllà de votar en una urna. A qui deleguem la gestió dels nostres recursos i a qui deleguem que implementi els serveis i implementi els drets bàsics, no? El desplegament, diguem, dels drets bàsics a través d'uns pressupostos, on destinar els nostres diners, nosaltres hem de fer un control, hem de fer un seguiment, no? Clar, resulta que
que es considere una falta, diguem, per dir-ho així, o una cosa perseguible, el fet que algú pugui opinar sobre com gestionar aquests recursos, no? I això és molt greu. Quan davant el que tenim és constantment, depèn del període, eh? Perquè sabeu que la premsa, els mitjans de comunicació, doncs trauen les informacions quan els hi sembla, però podeu seguir les informacions que surten del centre de l'AS destinat a temes, no? A la investigació sobre temes d'armamentístics, a l'Escola de Cultura de la Pau, informacions que trau l'ICIP, l'Institut Català Internacional per la Pau, o el Centre de l'AS, no? Que fan recerques sobre aquests temes, i després vincular-ho a totes les informacions que alguns mitjans de comunicació treuen sobre corrupció, sobre portes giratòries de polítics. Hem tingut ministres de defensa que després se n'han anat de gerents d'empreses d'armament, on s'estan destinant les subvencions de grans quantitats de diners per la compra constant de material per l'exèrcit. Només cal veure els negocis bruts i obscurs, doncs, de la monarquia espanyola amb dictadures del Pròxim Orient, com és Aràbia Saudí, no? I després, un element que... Bueno, una cosa molt curiosa d'aquests dies és que aquests 15 dies passats, quan hi va haver aquest confinament total, es va dir quines eren, diguem, els sectors productius essencials que no podien aturar-se. La sanitat era evident, era evident. L'agricultura és evident, tot i que hi hauria molt a parlar quin tipus d'agricultura i quina valia la pena parar i quina no, no? Sí. Però era evident que havia d'arribar els aliments als mercats. I, curiosament, les fàbriques d'armament continuaven treballant. Sorpresa. No? Sorpresa, sorpresa, no? I dius, de debò necessitem fàbriques d'armament? Llavors, la crisi del Covid posa, diguem, llum sobre tota aquesta xarxa i aquesta trama, no?, que hi ha hagut constantment amb el tema de l'exèrcit. I ara ens trobem una cosa més greu, que és aquest blanquejament de la imatge de l'exèrcit humanitari, no? L'exèrcit humanitari no existeix, i potser valdria la pena lligar-ho i després parlant una mica més sobre el tema del colonialisme, però l'exèrcit humanitari no existeix. La feina que està fent l'exèrcit en temes de suport, infraestructures, doncs, igual que es paga un sou als militars i als soldats, que es paguin salaris decents, a els altres sectors, que poden ser dels bombers, els sanitaris, protecció civil, no? Qualsevol. Protecció civil, etc., que poden fer exactament la mateixa feina i no trobar-nos doncs al carrer amb aquest exèrcit que està controlant la societat com si fóssim realment en un estat de guerra, no? I no estem en guerra. Clar, perquè, per exemple, encara que no sóc gens partidari del sector automobilístic, però sí que s'ha saltat les notícies que aquests dies, aquestes últimes setmanes, amb lo del coronavirus, la SEAT s'ha ficat a fer els respiradors aquests. La indústria armamentística ha continuat, però no s'ha convertit a fer els respiradors ni res així, continua fent armes, no? Clar, evidentment, o materials que aniran destinats, no, a la venda exportació d'armament, o és més, no? Preguntes que apareixen aquests dies, com per exemple, no sé, l'exèrcit construint hospitals de campanya, diversos, però en canvi té un vaixell hospital, no? Que no s'ha posat a disposició de la població. Sembla que ara a Nova York sí que l'han fet servir un, que en tenien, però aquí no. No, i l'hem pagat entre tots, i en aquests moments, no? Resulta que tenim metges jubilats, infermeres i metgesses que no han acabat la carrera i ja estan treballant a primera línia, i l'exèrcit no pot posar els seus recursos a disposició. Clar. No sé, ha estat una mica... Clar, perquè al final, curiós. Aquests dies jo llegia també alguns articles sobre això, i alguns criticaven això, que
se sobreentén amb aquesta societat, almenys fins ara, se sobreentén que havíem de tindre recursos armamentístics, pues això, pues vaixells, armes, vehicles militars i tot per a poder fer accions en suposat cas que fera falta, però, per exemple, no ha estat tan prioritari, per exemple, tindré una planta d'hospital completament equipada i amb un personal de reserva a casa en moment de necessitat, poder obrir aquelles plantes o que aquell personal contractar-lo extraordinàriament i que cobriren i que tinguem una reserva, perquè al final d'alguna forma podem després parlar una mica d'això també. La seguretat que et dona saber que un hospital té com un annex extra amb personal, amb recursos i amb materials per si hi ha un problema sanitari greu, aquesta seguretat que dona la sanitat, per exemple, a mi no me la dona, per exemple, que hi ha gent, armes i militars de reserva preparats per si cal fer algun tipus d'acció militar. A mi això, aquesta seguretat que ens han venut, hi ha algun problema, no, amb això? Clar, evidentment de seguretat cap, no? Genera molta més inseguretat veure gent armada, més l'exèrcit, que, per exemple, l'exèrcit, entre les seves competències, en cap moment hi ha el de la detenció de població civil. I aquests dies hem vist com ho han estat fent, no? Per tant, veiem que l'exèrcit té un poder, l'exèrcit a tot arreu, a tots els estats, però en el cas de l'estat espanyol, que encara, diguem, no hem aconseguit la democratització de l'exèrcit, doncs és perillós, és greu i fa pensar doncs, que en realitat aquest blanquejament de la seva imatge pot portar a un nou apoderament i, per tant, un nou perill per la escassa, diguem, estabilitat democràtica de l'estat espanyol. Sí, Bueno, sí, és complex. Sí. Bueno, doncs una mica, vols resumir una mica els motius de la campanya d'objecció fiscal que teniu? Una mica, per així, per hi ha gent que s'ha connectat més tard o alguna cosa i vols resumir-ho? Bueno, l'objectiu és decidir sobre els nostres impostos i decidir que no volem donar diners dels nostres impostos a la despesa armamentística. Els passos són molt senzills, els podeu trobar a través de la nostra web, una guia per fer diguem, la pròpia objecció, i del que es tracta és de que a través diguem, de la nostra objecció de consciència i, per tant, la posem en pràctica, l'objecció fiscal per la despesa militar, tornem a apoderar-nos i a emprendre el camí de recordar que la democràcia som tots i que tots hem de decidir sobre aquests recursos i que aquests recursos, en lloc d'estar destinats a això, nosaltres els destinem a altres accions que duen a terme doncs, organitzacions que es basen en drets humans, igualtat de gènere i cultura de la pau. Exacte. Una mica, jo crec que això a nosaltres, per la part de rebel·lió o extinció, ens interessava molt aquest tema perquè, a part de que pugui estar més de moda ara mateix pel tema de l'estat d'alarma amb la crisi del Covid i tal, d'alguna forma també és molt, molt sorprenent que la pròpia indústria armamentística, el propi exèrcit, el propi militarisme aquest, els impactes que té també a nivell de medi ambient i de les persones, no? És a dir, no, o sigui, si no fos suficientment greu que les armes maten, encara que pugui ser molt obvi, però que al final ho hem de saber que una part dels nostres impostos van a comprar armes i armes que mataran, i encara que ens venguin que són molt selectives i que són molt precises i que maten només objectius militars i tal, sabem que no és així, sabem que, per exemple, l'estat espanyol també ven armes i s'han utilitzat armes espanyoles contra persones civils en diferents parts del planeta. Per tant, a part d'això que resulta relativament obvi, que no se'n parla tant, nosaltres creiem que això, que la pròpia indústria armamentística que hi ha darrere, a part de tots els combustibles fòssils, perquè, clar, tota la dinàmica aquesta de creixement econòmic que durant tants anys hem patit i patim fins ara aquest moment que ha sigut el primer de la història que s'ha parat l'economia, així tan de sobte, fins ara tot això ha sigut possible gràcies als combustibles fòssils. I, per exemple, si la indústria armamentística no ha parat, continua consumint recursos, per exemple, tot el tema dels metalls i també tot el tema del combustible fòssil que utilitza. A més de que tot això després ho exporten moltes coses a fora, tot el tema del transport, la globalització, tot això al final té un impacte altíssim
quan es fiquen en pràctica sobre les persones, que moltes voltes són civils, i també inclús sobre el planeta. ¿Vale? D'alguna forma, des de Rebel·lió Extinció creiem això, que hauríem de practicar una mica un ecologisme molt conscient d'on estem i quines indústries. D'alguna forma, ara, amb lo de la crisi aquesta, ho estem veient i crec que és un moment superinteressant per a poder parlar-ho. Quines indústries són essencials i quines no són tan essencials. És una llàstima que els polítics actuals hagin triat que l'armamentisme és una indústria essencial. Estem d'acord que segurament moltes de les companyies que ens puguen estar veient i que puguen estar participant de la coordinadora o d'altres moviments socials estaran d'acord que no és essencial, evidentment, i no és gens prioritari, i que en un moment així no hauríem de respondre amb militars. Però bueno, sí que crec que hi ha una relació bastant important, no?, entre les armes, la indústria que té darrere, la degradació del territori, l'explotació del territori, l'extracció de recursos, i tota una mica, al final, en quin punt estem a nivell climàtic i ecològic amb tot això, aquesta barbaritat de l'armamentisme i de la carrera armamentística. Em sembla que publicàveu vosaltres aquesta setmana algun article que parlàveu d'això i que apuntàveu en aquesta línia, no? Sí, de fet, els vincles són molt directes entre la degradació mediambiental i, evidentment, el control dels recursos. Per això, si jo, si m'ho permets, vaig una mica enrere i en realitat es tracta de colonialisme. És el colonialisme més absolut, no? Llavors, l'exèrcit juga aquest paper i la indústria armamentística juga també el paper de que, a part de que està movent milions i milions i milions, diguem, d'una manera legal, entre cometes, a través de la venda d'armament dels estats i d'una manera clandestina a través de la venda d'armes clandestines que hi ha al món, que són milers i milers i milers, no? Llavors, això vinculats amb el control dels territoris, no?, dels recursos fòssils, però no només els recursos fòssils, eh? Però els recursos fòssils que hi ha arreu del món, bueno, lligant-ho al que dèiem abans d'aquesta neteja de l'exèrcit, d'aquest exèrcit humanista, doncs l'estat espanyol ha intentat, en un mal moment, intentar assimilar les propostes de blanquejament i d'exèrcit humanista, per exemple, de la OTAN o d'altres, no? Estats que ho han fet a nivell individual. Tracta de vendre la idea de que tenim exèrcits de pau, no?, i que, per tant, ens podem anar a posar a casa als altres per dir-los com han de gestionar la seva vida, el seu país, no?, i en realitat el que es tracta és del control de pous de petroli, del control doncs de gasoductes, del control de la mineria, del control de recursos com, per exemple, la terra, no?, hi ha un gran acaparament de terres, per això necessites expulsió de la pagesia de molts territoris, per tant, necessites exèrcit i armament per expulsar aquesta població, necessites generar conflictes, perquè, a més, és un peix que es mossega la cua, que constantment, diguem, va retroalimentant-se. I un dels elements essencials és poder entendre la lògica del colonialisme per descolonitzar-nos nosaltres també, que és molt important fer-ho, no? Quan s'acaben les colònies, no?, a partir de la Segona Guerra Mundial, desapareixen no totes les colònies, però gairebé totes, no? Llavors, tenim una sèrie de territoris pel món que viuen diferents formes de colonialisme directe o d'ocupació, no?, o de control. I llavors, per exemple, hi ha casos evidents com el de la Guyana francesa, no?, o les illes Maurici o altres, no?, en el que doncs, tots aquests paradisos fiscals, etcètera, etcètera, que s'han muntat són formes de colonialisme directe. Hem de pensar que ja les Nacions Unides van crear un eufemisme terrorífic per això, que parlaven de territoris no autònoms. Territoris no autònoms són tots aquells on hi ha bases militars de l'exèrcit dels Estats Units, per exemple, no? I llavors es considera que són territoris no autònoms, que és on els Estats Units té una base a casa dels altres. Guantánamo, l'estat espanyol, a molts altres llocs, hi ha uns territoris, no?, a casa nostra que no podem controlar. I són perquè sí, no, i són com a bases estratègiques
per diferents motius, no? Però per fer doncs, control d'abastiment als transatlàntics o als vaixells de guerra que puguin tindre en determinades zones o per el control doncs, de pas en altres, no? Doncs Nacions Unides parla dels territoris no autònoms i Estats Units, doncs també, no, perdó, sí, la Unió Europea parla de regions ultraperifèriques, no? Que dius, què és una regió ultraperifèrica? Una regió ultraperifèrica, per exemple, és Canàries, que tenen estatuts diferents, o és, jo què sé, no? Guadalupe o altres d'aquests, no? Que són formes eufemístiques de dir que tu tens el control sobre una terra que no és teva. Per tant, és una forma de colonialisme directe. Però després hi ha un altre colonialisme, no? Més indirecte, que és el control, no? De grans territoris per el que diu, per recursos miners, recursos fòssils, per l'aigua, per la terra, perquè són vies d'espais de control doncs, de geopolítics i estratègics diferents i això genera, diguem que la indústria armamentística estigui, per exemple, a Líbia d'una manera molt present, no? S'ha destruït un estat autoritari, però s'ha destruït l'estat, per acabar generant tot de grups armats que tenen un gran consum d'armes de manera clandestina, no? Per controlar els pous de petroli, que ha suposat la degradació mediambiental gairebé absoluta del país, no? Més enllà, evidentment, de l'econòmica i de la social. Què ha passat amb Síria? Exactament el mateix, no? La guerra ha generat diguem, una destrucció de les terres productives, de les zones urbanes, però a més ha generat contaminació d'aigües, absolutament tot, no? La guerra és devastadora per tot, però pel medi encara més, no? I les guerres augmenten les emissions de CO2 i de contaminació d'una manera exacerbada, no? En aquells punts on s'està donant el conflicte. I quan anem a nivell social, doncs genera tota la immigració, evidentment el moviment de persones que fugen d'una manera o d'una altra, o de la guerra, o de la capa, o de, diguem, d'altres formes violentes d'expulsió dels seus territoris. I llavors tenim aquesta forma perversa de parlar del control de fronteres, que també es fa amb l'armament, no? Perquè diem que aquí no hi cap tothom, però en canvi nosaltres necessitem absorbir els recursos de gairebé totes les parts del món, no? Dels que nosaltres no disposem o els que nosaltres no volem ser-ne contaminants, no? És així. Les mines de tungstè les busquem a l'Àfrica, però aquí n'hi ha, no? Les Ja tenim arribarà. tancades. Ja arribarà, malauradament tornarà, no? Però, bueno, una mica és, diguem, calcular que aquests costos econòmics, evidentment, els primers són socials, no ens en podem oblidar mai, no? I són molts. Però els econòmics i els mediambientals són derivats directament també d'aquest colonialisme, d'aquest control que es fa a través, evidentment, de l'exèrcit Perquè, per i de la exemple, indústria. em sembla que aquestos que colonialisme que tu li estaves comentant, em sembla que li diuen, com a eufemisme, li diuen geopolítica, no? Per atraure-li el tema dels recursos, per atraure-li el tema de les armes, de les guerres, de tota la conflictivitat que creen, li diuen geopolítica i queda millor tot això, no? Sí, és que, d'alguna forma, nosaltres, com a moviment així internacional, també que mirem una mica per lo del tema del medi ambient, a part de tota la degradació importantíssima que fan i l'extractivisme que continuen i tota la degradació que tenen, clar, la crisi climàtica i ecològica, d'alguna forma, el que farà és el que estàvem dient, el que parlàvem al principi de les crisis. Al final, el que fa és que passem d'un escenari més estable climàtic i ecològic a un escenari més inestable. Per tant, si parlem de major inestabilitat en el futur amb la crisi climàtica i ecològica, necessàriament parlarem de més conflictivitat. I més conflictivitat, si continuem finançant amb els nostres impostos les armes, pot ser una combinació molt perillosa, o sigui, per a les persones que no volem, evidentment, tot això i que no traiem ningú tipus de benefici. Jo entenc, per exemple, que hi ha algunes persones, alguns exministres i tot, inclús,
que siguin negocis o que formen part d'aquestes indústries que puguen tindre cert interès en que les armes es mantinguin, inclús en un cas com aquest de crisi sanitària. Però la majoria de gent normal no traiem ningú tipus de benefici d'aquesta indústria i és més, és perillós per a nosaltres. Perquè encara que ara mateix estàs dient, estàs parlant de Síria, Líbia, encara que ens pugui aparèixer molt llunyà, això està aquí al costat realment i es creua el mar Mediterrani que molta gent el creua pràcticament, o sigui, ja escapant d'aquestes barbaritats. D'alguna forma, nosaltres amb tot això tenim una mica el que comentaves també, per exemple, de la funció que té la funció humanista de l'exèrcit, d'alguna forma pot ser, ho dic perquè per relacionar una mica amb les nostres demandes també com a moviment, pot ser que ens hagin mentit perquè no hi ha ningú exèrcit al final que faci la pau. Encara que ens vulguin vendre ara mateix aquí, que fan labors socials, que ens ajuden en cas d'emergència i tot, però normalment no fa, o sigui, no és el paper, la funció principal. D'alguna forma, la nostra primera demanda, encara que és amb el tema de l'emergència climàtica, podria sumar-se també a aquestes campanyes, en el sentit de que ens diguin la veritat de lo que amaga tota la indústria i tots els exèrcits, a què els mou realment, no? Sí, sí. El que hem de tenir clar és que vivim en una mica a Matrix, no? Que les informacions que ens arriben o els discursos que s'elaboren per blanquejar la geopolítica, no? Com tu dius, doncs cal que siguem una mica més crítics i que generem aquest esperit crític per entendre que vivim en un sol món, no? I això que, com tu deies, no? Jo parlava de Síria, Líbia, i que en realitat estan aquí al costat. Doncs jo et diré més, jo crec que hem de començar a parlar, quan es parla de salut global, jo crec que ara ja ho entenem més que mai, no? Una pandèmia ens ha posat tots a lloc, ens ha explicat el que vol dir salut global. I també que les repercussions seran desiguals en funció de la injustícia i de la desigualtat que hi pugui haver a cada estat. Per tant, hem de tenir clar que nosaltres, tu al virus no li pots aixecar fronteres, ni li pots pegar tiros amb una arma, ni l'exèrcit serveix per res contra un virus. I per tant, cal parlar de salut global. I de la mateixa manera, quan es parla de seguretat global, doncs diguem que tenim colonitzat també el nostre cervell en el moment en què pensem que la seguretat ha de ser una seguretat a base de l'absència de violència a través de l'exèrcit. Llavors, és un oxímoron. Si hi ha exèrcit, no hi ha absència de violència. I, per altra banda, seguretat no vol dir que la gent no es pegui trets, no? Que no hi hagi gent morint directament per la guerra. Seguretat vol dir que la gent pugui viure de manera segura i digna, no? I això nosaltres en rebem les conseqüències directament. Directament perquè doncs, tots els territoris dels quals nosaltres formem part, que hem participat en l'expulsió de persones d'altres països, ara ens arriben a casa nostra. Però és que en el moment en què els nostres diners s'estan destinant a la indústria armamentística i estem desmantellant la sanitat pública, i també desmantellant l'educació, que és per on ha de començar la cultura de la pau, no? Ens trobem que la desigualtat, la injustícia d'aquesta falsa seguretat l'estem patint nosaltres. I en aquest cas la patim nosaltres amb la indignitat de veure gent morint a les residències, no? La nostra gent gran, que no els estem cuidant, no els hem cuidat com ho havíem de fer, no? La inseguretat de no tenir llits d'UCI, de no tenir respiradors, de no tenir material per personal sanitari, de tenir una sanitat desmantellada, o la inseguretat doncs, dels milers de persones que a l'estat espanyol no tenen papers, no tenen la situació administrativa, diguem, regularitzada, no? I estan fent feines essencials per a nosaltres, quan la majoria d'aquesta gent ja va haver d'escapar d'altres zones insegures, no? Per culpa també d'altres conflictes en els quals probablement nosaltres de manera directa o indirecta hi hem participat. Clar. Per tant, hem de descolonitzar també la nostra ment i entendre que seguretat precisament vol dir absència d'exèrcit i no
seguretat a través de l'exèrcit i que no est... i que malgrat ara, i aquest és un dels perills, farem una un tancament de fronteres, farem un tancament en moltes coses, no? Els països tornaran a mirar cap a dins. Doncs ara és el moment important perquè com a societat crítica que som, siguem capaços de teixir la cooperació i la solidaritat entre pobles, no? I d'entendre que no estem sols al món i que més que mai ens hem d'ajudar i autoorganitzar lluny, diguem, d'alguns dictats, com per exemple el tema de la militarització. Exacte, al final, d'alguna forma, per anar, diguem, inclús ja anar resumint un poc i tot, i anar lligant tots els temes que hem anat parlant, el concepte que estàs comentant tu, nosaltres el compartim al 100% i ara ja comentaré alguna coseta perquè parlem de seguretat humana, és el que estàvem dient, en plan, el poder tindre una feina ben pagada i que tracten de forma digna la feina i que estigui reconeguda socialment, el que avui podria ser essencials, per exemple, ja siguin els sanitaris, siguin els reponedors. L'altre dia veia una foto d'un contenidor de FEM amb què uns veïns havien ficat una pancarta i a les persones que s'encarreguen del servei de neteja i de recollida de FEM li deien que moltes gràcies per continuar treballant i per fer la seva feina. És valorar al final les feines que són realment importants, que moltes vegades estan invisibilitzades i que realment aporten molt més a la seguretat. El tema de la neteja, parlar bé de la salut global, per exemple, el tindre uns hospitals que sàpigues que poden respondre, que no se saturaran a la mínima, que no col·lapsaran, com ens han alertat per a que ens quedarem a casa. D'alguna forma, aquests conceptes de seguretat humana, nosaltres, jo almenys jo ho veig i em sembla que és una eina i una actitud i una visió molt potent que ho treballem de forma que li diguem la cultura regenerativa, que d'alguna forma dins de Rebel·lió o Extinció, això ho entenem algunes com a el veure a cada persona atravessada per això que dèiem, per una mica per l'educació que hem tingut, la societat en la que hem crescut, les possibilitats i els recursos, ja siguen educatius, de feina, de recursos econòmics, la casa en la que vius, tot això ha configurat una mica unes idees, una sèrie un paradigma que tenim interioritzat i que els exèrcits i la violència en la societat en la que tenim està com interioritzada, però invisibilitzada o amagada conscientment, no?, per alguns poders o alguns interessos econòmics, està invisibilitzada per a que tot continuï. I ara mateix, que igual podem tindre una mica més de temps per a pensar, per a reposar-nos i relocalitzar-nos, com estàvem dient, igual és una cosa que hauríem de pensar, en plan, vale, si no volem la violència, no financem la violència de forma amb armes, per exemple, o amb exèrcits. D'alguna forma, amb això jo crec que Rebel·lió o Extinció estem plenament amb aquest concepte de rebutjar la violència i, evidentment, rebutjar també, hauríem de rebutjar també com a la forma en què paguem indirectament o amagadament la violència aquesta, els exèrcits i les armes i totes les pràctiques que venen darrere d'aquests exèrcits, d'aquests grups de poder. Perquè d'alguna forma, Extinció i Rebel·lió també intentem mitigar el poder funcionant així de forma autònoma, diferents notes i tot, d'alguna forma, tot el que tinga poder i control, com el colonialisme que dèiem, hem d'intentar superar tot això, donar més capacitats a la gent, donar-li més informació, que sàpiguen el que està pagant amb els seus impostos, el que sàpiga el que està comprant amb els seus diners, si està comprant, el que dèiem abans, un supermercat o un pagès d'aquí de Lleida, per exemple, doncs això canvia i és molt important. I aquest propi fet ja podem treballar i desenvolupar molt més el tema de salut global, el tema de seguretat humana, el tema de cultura regenerativa i al final, lo interessant amb això, parlant d'objecció fiscal i tornant ja, seria que totes triarem en què anem a gastar els nostres diners, que és fonamental. O sigui, sembla al·lucinant que avui dia encara els diners que on van destinats els nostres diners ho trien quatre persones que tenen interessos en diferents sectors. O sigui... Completament d'acord. Jo crec que en aquest moment s'ha posat sobre la taula quins són els sectors estratègics i quins és els serveis que realment necessitem. I els fonamentals i bàsics són educació i sanitat, no? Pública. Pública i accessible per a tothom, sempre. Sí. I després, i l'agricultura, no? Llavors hauríem de parlar de quin model agrari volem, no? Que sigui més sostenible, més mediambiental. El que és segur, que el que no necessitem
és l'exèrcit. L'exèrcit no serveix absolutament per res, no? Que ens hagi de solventar la nostra vida. I a través de la solidaritat i la cooperació també hem d'entendre que si no ens serveix a nosaltres no li ha de servir a ningú, no? Per tant, tota aquesta indústria armamentística hem de mirar de reconvertir-la cap a altres espais. Llavors, les fórmules democràtiques han de passar, malgrat no farem, o sí, no? Una gran revolució democràtica de transformació social, no? Estaria molt bé, però com a mínim comencem a pensar que no podem delegar i desentendre'ns la gestió de la nostra vida, no? I de la nostra vida comunitària. I per tant, l'objecció fiscal és sumament important. L'objecció fiscal a la despesa militar n'hi ha de molts tipus i probablement totes, no, tenen la seva raó de ser a partir de l'objecció de consciència. Però totes, diguem que l'objecció fiscal a la despesa militar és una de les més urgents i que caldria fer-la massivament i molt més pública i que la gent pogués entendre les seves raons. Algú ens ha llançat una pregunta, no?, que diu sí, si cal assolir una massa crítica en objecció fiscal semblant a la que es va aconseguir amb l'objecció a la mili i promoure que els partits favorables prenguin iniciatives perquè existeixi un registre públic amb dades d'objecció fiscal. Doncs, evidentment, ens agradaria que hi hagués... La idea és assolir una massa crítica, no només el fet de dir... no? Aquest enfadament que hi pot haver davant de l'Estat en un moment determinat, sinó d'entendre els motius del per què, no? De per què no volem exèrcit, per què no volem una indústria armamentística i, per tant, ha de ser massiva, no? L'objecció fiscal i més a dia d'avui quan ho hem vist. Si cal un registre públic, bueno, per el tema de les dades, evident que no sé si hi haurà molt registre públic, però sí que estaria molt bé que es demanés a Hisenda que digués el nombre de persones reals que fan l'objecció fiscal a la despesa militar. Clar, el problema és que ells no admeten l'objecció fiscal, no? Igual llavors els interessa. Seria una mica dificultós, no?, que ho acabessin admetent, però estaria genial que així es fes, no?, que es tragués que els partits forcessin a que es tragués un registre públic. Exacte. I si no, com a mínim, que ho poguessin fer des de les entitats que promovem l'objecció fiscal. Exacte, al final és saber on van els nostres diners i saber on està la nostra informació, perquè això també serà un debat i ara mateix també ho patirem, el tema de la informació, el tema dels controls que volem fer a nivell de la recuperació, diguem, o el desescalament d'aquest confinament. El tema de la informació i la gestió d'aquesta ja sortirà i és un tema interessant que l'hauríem d'extendre a molts altres àmbits, per exemple, sí, aquest sí. Dels impostos. Per exemple, estava veient també alguns altres comentaris, aquí han compartit molts articles, merci a totes per compartir. El Santi també comentava que a part de territoris no autònoms, també hi ha altres zones que al sud global i que es diuen zones de sacrifici, per exemple, que em sembla que són a Sud-amèrica Llatina, hi ha moltes d'aquestes, o inclús també com altres negocis, això al final, el que dèiem una mica abans també, que operen en alguns països, però, per exemple, els recursos d'aquell país, ja siga materials o energètics, per exemple, com comentava també el Santi, van destinats a un altre territori. O sigui, això, diguem, d'alguna forma, encara que puga estar ja qüestionat, tot això ho hem de revisar molt i ho hem d'intentar canviar, perquè no és gens sostenible i en el futur el que no siga sostenible no podrem mantindre-ho. Ens comenten també per aquí, i em sembla que igual tu pots contestar millor, que havíem recollit ja aquesta pregunta nosaltres també, que si seria viable centralitzar una mica una campanya única d'objecció fiscal a nivell estatal i una mica això, no sé si tu tens alguna més experiència amb això. Bueno, s'ha fet diferents intents, no? I jo crec que és el mateix que va passar amb l'objecció militar, no? Amb l'objecció a la mili. Som un estat divers, plural i amb molts interessos diferents. I és veritat que aquí hi ha un posicionament clar per part de tothom, que és el no a l'exèrcit, no? I que potser hauria de ser més fàcil. Però també és cert que la manera d'operar normalment de les entitats
funciona de maneres molt autònomes, no? Per exemple, la coordinadora d'ONGs impulsa l'objecció fiscal des de fa molts anys i donem suport a qualsevol persona de qualsevol àmbit, formi part de la coordinadora o no, tingui una ideologia política o no, no? Estem oberts a que qualsevol persona pugui utilitzar aquest servei. Hi ha altres, doncs, que ho fan des de l'anarquisme, altres que ho fan des del socialisme, hi ha altres que ho fan, doncs, des de l'ecologisme. Cadascú centralitza una mica, diguem, la seva mirada. També és veritat que continuem funcionant molt a nivell de Catalunya o el País Basc, no?, d'una manera molt més autònoma. Llavors, no sé si hem de generar molts esforços a tornar a intentar una campanya unitària que tampoc no ha donat resultat, o el que hem de fer és teixir xarxes prou estratègiques com per que a cada territori hi hagi algú que afavoreixi l'objecció fiscal, que puguem fer públiques aquestes dades, no? I potser el dia de demà traure, no sé, un comunicat conjunt o fer coses conjuntes davant de l'Estat, més que no centralitzar una campanya, perquè les experiències de centralisme de les campanyes, tant d'aquesta com de qualsevol altra, és que no tothom s'hi sent representat i que després no acaben funcionant perquè es delegue també algunes responsabilitats i no tothom participa per igual. Clar, no ens hi oposarem tampoc, no? Si al final el que apareix és això. El que nosaltres creiem més en el treball en xarxa. Sí, d'alguna forma, al final, la idea, jo crec que si és fer objecció fiscal, aquesta segona idea que comentaves és molt interessant, em sembla, perquè facis de l'àmbit que ho facis, si fas objecció fiscal i d'alguna forma ja estàs reclamant i enviant el missatge a les autoritats i a les administracions de que vols poder triar on van els teus diners. I d'alguna forma, si diferents sectors de diferents punts del planeta, del territori, al final, intentem llançar aquests missatges, però alhora estem coordinades una mica, o tenim una xarxa, un teixit, com deies, i podem estar fent força juntes, fent una mateixa acció, però amb diferents visions. Jo crec que unificar estaria molt bé, però connectar-se i coordinar-se amb això i cooperar per una mateixa finalitat seria encara millor, pot ser, que unificar, no? Sí, l'important és no? que tots treballem per el mateix objectiu i que, per tant, que siguem capaços de visibilitzar-ho i de tenir la força adequada a cada territori, perquè de res ens servirà que es teixeixi una campanya unitària en què té tota la força a Lleida o la té tota a Alacant o a Madrid o a Barcelona, no? Sinó que el que hem de fer és arribar a tot arreu. Per altra banda, també, és una cosa que no he dit, però que jo crec que és molt important, és que tot diguem, el material que nosaltres hem elaborat és públic. Es troba a la nostra pàgina web, la guia també que s'ha elaborat per poder fer individualment l'objecció fiscal és pública. És descarregable, que es pot enviar a qui es vulgui, que qualsevol entitat o organització la pot utilitzar, i que nosaltres oferim tot aquest servei. Vull dir que hem d'acabar, que està acabant el vídeo.